El Mas La Riera és una masia situada a un quilòmetre de Sant Forest la Guixa, amb 500 anys d'història. Actualment hi treballen la quarta i cinquena generació de pagesos i crien gallines, pollastres i conills ecològics. Compten amb una finca d'unes 15 hectàrees entre bosc i camps de conreu ecològics. A més, el complex també és una casa de turisme rural. Aquesta és una de les 12 explotacions d'Osona i el Lluçanès que obriran les seves portes en el marc del Benvinguts a Pagès d'enguany, que se celebra aquest cap de setmana, 1 i 2 de juny. Una oportunitat d'or per ensenyar a tots aquells que no ho saben com funciona el món ramader i crear també un vincle de respecte. Creiem que és una activitat o és un cap de setmana que la gent que no sap no saben d'on venen els productes o sí que ho saben però no saben ben bé com surten, doncs ens puguin conèixer i sàpiguen ben bé doncs, que s'ha de cuidar el bestiar, s'ha de donar menjar, han d'estar en bones condicions. Els que venim del medi rural, a vegades tenim o donem coses per fetes que la gent ja entén o que després la gent no sabem el per què no entén certes tasques que estem fent a pagès. Per tant, és molt important que vegin, que obrim les portes de pagès, perquè vegin el que s'està fent en realitat. És molt important, jo crec, cada dia més, anar ensenyant a la gent que ve al nostre territori, saber on venen, saber com vivim i, per tant, que respectin com vivim. Les visites guiades a les explotacions es poden complementar amb els 13 allotjaments i els 8 restaurants d'Osona i el Lluçanès inscrits a l'edició d'enguany. Un dels objectius del Benvinguts a Pagès és la promoció del producte local i de proximitat, una premissa que va servir perquè la regidora de promoció econòmica de l'Ajuntament de Vic, Bet Piella, anunciés que el nou mercat municipal de la capital d'Osona serà basat només en productes de la zona. No farem un mercat convencional com el que teníem, els models han canviat, ara estem estudiant exactament quin és el model que ens convé, però el que sabem segur és que estarà basat en el producte del territori. Ens hem emmirallat en una iniciativa del País Basc, en què només hi ha producte local. El Benvinguts a Pagès no només dura 2 dies a l'any, sinó que compta amb 16 rutes agroturístiques arreu del país per fer-les en qualsevol moment i que inclouen explotacions, restaurants, allotjaments i altres activitats.